Entre 1.400 i 1.700 dones exerceixen la prostitució a les Balears, segons les darreres dades oficials. La majoria ho fan a Palma, però també destaquen Magaluf i Vila. Es preveu que a partir del maig aquesta xifra s'incrementi notablement per l'arribada massiva de turistes. La majoria de les prostitutes no tenen cap mena de protecció i moltes arriben a les illes provinents del tràfic de persones per part de grups mafiosos. Les enganen a Nigèria, a Europa de l'Est i també a la Xina. La Policia Nacional intensifica durant l'estiu la campanya contra la trata de persones a les illes. Una quarantena de dones varen demanar ajuda al Casal Petit de Palma l'any passat per sortir de les màfies. El Col·legi d'Advocats ha celebrat avui una jornada per explicar als missers què poden fer per ajudar aquestes dones. És el major cop de la Policia Nacional contra el tràfic de persones a les illes. En aquesta macrooperació a Eivissa, el setembre de l'any passat, s'alliberaren 21 dones, una d'elles de 16 anys. Una màfia les havia duit des de Nigèria, durant l'hivern les explotaven a Madrid i Castelló i a l'estiu a zones exclusives d'Eivissa. És un esquema que se repeteix cada estiu arreu de les illes. Siempre está relacionado el tema de la trata en Baleares con el tema del turismo, porque en las temporadas estivales es cuando más turistas vienen y hay mucho tema de prostitución que viene solo y específicamente a hacer la temporada. Per això la Policia Nacional incrementa la campanya contra la trata de persones a l'estiu. A més d'Eivissa, els punts calents són la platja de Palma i Magaluf. La majoria de les dones venen de Nigèria. Les capten les màfies i les fan contraure un deute amb elles d'uns 40.000 euros que han de pagar prostituint-se. Perquè no denunciïn, les amenacen amb vudú a elles i les seves famílies. També venen dones d'Europa de l'Est. Homes contacten amb elles i estableixen una relació sentimental. Els prometen que a Espanya tindran un futur millor i quan són aquí les prostitueixen a clubs. Les xineses són les més invisibles, les duen a Espanya amb una promesa falsa de treball com a massatgistes i les prostitueixen a pisos d'ubicació desconeguda. Algunes d'aquestes dones intenten fugir de les màfies i de la prostitució. L'entitat Casal Petit de Palma les forma i les dona un habitatge. L'any passat atengueren una quarantena de dones explotades per màfies. Elles són molt fortes, aquestes dones, i aguanten el que sigui. Arriben amb una situació que elles volen canviar la seva situació i volen millorar la seva vida, trobar una feina i sobretot el que necessiten és una formació prèvia per tot això. Els missers poden ajudar aquestes dones a sortir de la seva situació. Per això el Col·legi d'Advocats de Balears ha organitzat avui unes jornades per explicar a aquests professionals què poden fer. El abogado es en que tiene que trabajar en red. Tiene que trabajar con asociaciones, tiene que trabajar con la policía, tiene que trabajar con la fiscalía en la persecución del delito y en la protección a la víctima. Pero su labor fundamental es la de la protección de la víctima y la representación de los intereses en concreto de la víctima. La Fundació Advocacia Espanyola ha editat aquesta guia que dona als advocats unes pautes a seguir.